Molt bones a tots, pacients de YouTube, què tal com esteu? Benvinguts de nou al canal en català. Call of Duty Advanced Warfare ja ha arribat i, efectivament, ens ha agradat de moment força. I és que d'aquesta manera comença un vídeo que ja es ve titulat d'una manera així, no? Si torna a gaudir d'un Call of Duty, és possible, o estem parlant de ciència-ficció, la mateixa ciència-ficció que fa que en aquest joc puguem pràcticament volar i planejar i llançar-nos històries i pilotes automàtiques de sensors de no sé quantos i tenir pistoles o fusils de raig làsers que bueno, una barbaritat de coses que evidentment no m'acaben d'agradar totes, però en si el joc m'agrada i semblava impossible que jo pogués arribar a dir una cosa així, més encara, ojo aquí com estic en plan pro player total. Tranquils que ara moriré, recordeu que sóc letinet i que això no pot durar eternament, això no és el canal del Willy Rex, o com a mínim el del Willy Rex que pujava vídeos del Call of Duty. Vejam si ara ho torna a fer, no? Perquè aquest Call of Duty, repeteixo, està força bé, és divertit. I sembla mentira que jo ho digui després d'haver pujat un vídeo fa ara potser un parell de mesos, crec que en aquest mateix canal en català, sobre el Call of Duty i la falta de respecte que jo trobava sobre Call of Duty. I és que, bàsicament, jo senyé les meves crítiques al sentit i a l'aspecte de que no pots, a l'any 2015, pràcticament que estem, 2014 o 2013, no pots deixar, tu com a desenvolupadora d'un joc de tirada internacional i pràcticament number one, amb shooters i no sé què, no sé quantos, no pots deixar que la competència, o pràcticament tots els jocs, ja no la competència, sinó la no competència també, implementi servidors dedicats als seus jocs i que tu no ho facis. I això, no? Evidentment, repercutia en el fet que a les partides era un autèntic dolor, un autèntic mal de cap el poder fer jugar mitjanament bé, divertir-se amb una connexió, per exemple, com la meva, que no és gran cosa. Evidentment, la connexió penjava del fil d'un guiri, que amb ell li anava el joc superbé i amb mi, pues, evidentment, no? Arriben les bales tard, sembla que les teves bales mai entren, et mata gent que no saps ni on estava. Bueno, ja ho sabeu, no? La història... no la meva, sinó de moltíssima gent que el joc no li acaba d'anar força bé. No obstant, en aquest joc la connexió ha millorat moltíssim. Però, oh sorpresa, encara no hi ha servidors dedicats, o això és el que últimament he pogut averiguar, és que encara no han posat, no han implementat els servidors dedicats en aquest joc. Però què ho faran? No obstant, s'ha de dir, amb la seva defensa, que no, bé, no sé ben bé com s'ho han fet. És la mateixa connexió, crec, de tota la vida, de peer-to-peer, un host, que un jugador de la partida, que hosteja la partida, que és el que fa de servidor per la resta de participants de la mateixa. No és just, bé, però funciona força bé. Com a mínim no noto excessivament lag, hi ha moments que sí, però en general funciona força bé i bé, m'agrada. Penso que el fet de que sigui ja 2 anys sense jugar pràcticament a Call of Duty ha ajudat al fet de que em torni a agradar o que torni de gaudir d'un Call of Duty, mínimament, el trobo divertit, cosa que és clau, cosa que els altres no els hi trobava, aquesta diversió. Ara sí, ara trobo que aquest com a mínim és divertit. És difícil treure les ratxes perquè hi ha molts camperos, hi ha gent que campa per tot arreu i mates amunt i maten dos pel darrere. És molt difícil acabar-se de treure les ratxes, tot i això amb aquest gameplay de fondo ho aconsegueixo, treurem força ratxes, o sigui que mira, per vosaltres que les aprofiteu i les pugueu veure. Això és el Warbird, la ratxa més alta que jo tenia, però crec que és una merda, no sé, no... Has de portar tu aquest pajarraco i anar matant gent. Bueno, ara ja començo a dominar una mica més i crec que mato a 3, el primer dia em vaig matar un, crec, i fins i tot ho vaig posar al canal en castellà, que també ho teniu i podeu passar i fer una ullada. També el fet que hagi estat 2 anys sense jugar a Call of Duty, repeteixo, ajuda que ara, bueno, m'entri una mica el gusanillo, com se sol dir, vulgarment. I el fet que hagi millorat, evidentment, ostensiblement, cosa que no era difícil perquè Call of Duty Ghost, convindrem tots que va ser una pífia, una falta de respecte descomunal. El joc gràficament és millor que els anteriors, no arriba a pràcticament el nivell d'un Battlefield o un, no sé, qualsevol shooter que d'última generació segurament tindrà millors gràfics, però com a mínim la distància s'ha reduït. I jo el que li demano a un joc, a un shooter, bueno, si té bons gràfics està de puta mare, però jo sobretot que em diverteixi. Aquest joc ho fa. Finalment Call of Duty, i sense que serveixi de precedent, m'està agradant bastant.
esperem que continuï agradant així. Jo espero que la saga continuï sota aquestes premisses. Ara, no, que no es posi això al cap i que vinga, ja ho tenim tot. No, això ha de sentar un precedent i continuar fonamentant-se en aquesta modalitat i en aquest divertiment de joc. Res més, una abraçada ben forta, ens veiem. Ciao, ciao.